Soc Roger Uceda, CEO d'Additive. El projecte Railgreen 3D és una nova línia de mobiliari urbà, sostenible, feta amb impressió 3D i adaptada per entorns ferroviaris. Millorem l'experiència dels viatgers fent les estacions més sostenibles i adaptades a les seves necessitats. En aquest sentit, el nostre mobiliari urbà disposa d'un passaport de sostenibilitat on la ciutadania pot consultar quin és l'impacte que ha tingut la fabricació d'aquestes peces. El nostre projecte està fabricat de forma local, amb tecnologia pròpia i de forma sostenible. En aquest sentit, és un projecte quina tecnologia podrà ser exportada a altres llocs utilitzant el que aconseguirem gràcies a aquest projecte pilot. Ens presentem als Premis Antena Tren Lab en la categoria Sustainability and Health perquè creiem que el sector ferroviari pot ser un dinamitzador per la innovació en aquest sector a través de la impressió 3D de formigó.